És una cacicada el que han fet amb el govern de Fabra ha fet un tall de mànega a la justícia. Avui 1.600 famílies viuen el drama de perdre el seu lloc de treball. Avui també tot un país ens quedem sense una radiotelevisió pública, sense un mitjà que vertebra unes persones amb el seu territori. I apagar la nostra radiotelevisió valenciana és apagar la cultura. No és qüestió de decidir entre pa o cultura. La societat necessita pa i també necessita cultura. Des del passat divendres s'ha silenciat la nostra veu com a poble valencià. Els nostres fills ja no poden veure dibuixos animats en la nostra llengua. Els nostres llauradors ja no tenen un informatiu que els informe dels preus que es paguen al camp. Els nostres esports són invisibles i la nostra cultura local quedarà dispersa en el mapa sense un canal propi que vertebre el nostre poble i faci arribar tota aquesta riquesa immaterial a les nostres cases. Com es pot destrossar una radiotelevisió valenciana a colp de manipulació i tirar-la al fem quan ja no és... I sobretot, com una vegada més no hi ha responsables. Casos com Fabra, Camps, Gürtel, Nos, Bancaja, Ciudad de la Luz, Terra Mítica, Fórmula 1, Aeroport de Castelló, l'accident de metro, la petició d'indult a un condemnat de corrupció, etc., han estat completament manipulats a la nostra radiotelevisió pública. Com ha pogut passar tot això? És que aquesta gent que ha decidit carregar-se la nostra radiotelevisió valenciana no tenia ningú davant? Era molt difícil anar a la contra. Quan hi ha abusos, quan es dona un cop d'estat a la llibertat d'expressió, quan es decideix acabar amb la independència de la informació, aleshores és difícil ser visible i és difícil fer política des de l'oposició. El govern de la Generalitat va decidir convertir la radiotelevisió valenciana en un membre més del seu gabinet manipulador. Més que notícies, imposar consignes. El sectarisme va ser tan manifest que la radiotelevisió valenciana va quedar-se sense audiència i quan el poder va prendre consciència de que el seu cortijo informatiu ja no tenia audiència, ha decidit tancar-lo. Avui el nostre ple té l'oportunitat de manifestar el rebuig absolut d'aquesta decisió. Des del grup municipal del PSPB així ho volem fer i també es solidaritzem plenament amb el drama personal que estan vivint les 1.600 famílies dels treballadors de radiotelevisió valenciana. Segur que en temps de més llibertat la nostra radiotelevisió pública tornarà a encendre's. Vots a favor del punt, en contra.